Per què us oposeu a aquesta reforma? Per què representa exactament una traïció, dieu, a la classe treballadora? Bueno, per explicar-ho fàcil, tots aquells motius que van portar a convocar vagues generals l'any 2012 i que, per tant, tenien el suport dels grans sindicats, dels moviments socials, etc., continuen intactes. És a dir, tot el model productiu, laboral, que s'implementa i el marc de relacions continua intocable. Per tant, ens estranya que tots aquells que van convocar vagues generals i que van protestar tant respecte a aquella reforma laboral, avui la vulguin defensar i diguin que és tan positiva per conjunt de la classe treballadora. Clar, com s'entén llavors que compti amb el suport d'aquests dos grans sindicats com és Comissions Obreres i la UGT. Sí, ells han venut això de que hi havia hagut un gran pacte social o acord social. Nosaltres entenem que el que hi ha hagut ha sigut una subordinació als interessos de la COE i a les grans patronals. Per entendre'ns, la COE serien els grans empresaris d'aquests del palco del Bernabéu, i han sortit a fer declaracions tan positives a la reforma laboral com, per exemple, que deixa intacta la flexibilitat de les empreses, que no canvia en res el model laboral i que, per tant, crida a tots els partits a aprovar-la i a defensar-la perquè, d'alguna manera, doncs, continua deixant els acomiadaments tan barats com estan actualment, no soluciona el tema de la precarietat, de la temporalitat tampoc, i permet els ERTOs que ja sabeu, els problemes que porten aquest país. David Caño, bon dia. Bon dia. Bon dia. Quins són els treballadors que quedaran més afectats un cop entri en vigor o s'apliqui de totes aquesta reforma laboral? A qui afectarà més? Mira, hi ha estudis que demostren que més del 80% dels contractes que es produeixen cada any a l'estat espanyol duren menys de 90 dies. I aquesta reforma laboral que ens diuen que deroga l'anterior, però que no ho fa, que en aquest cas només és una estratègia de màrqueting, aquest aspecte no ho toca. Per tant, el 80 o 90% de nous contractes continuaran sent tan precaris o tan temporals com eren fins ara. Al segon lloc, el tema dels acomiadaments col·lectius, els motius que poden portar les empreses a acomiadar col·lectivament, és a dir, a fer ERTOs, tampoc es toquen. En tercer lloc, quan t'acomiaden de forma improcedent, allò que dèiem dels dies per any treballat, tampoc es toca. I, per últim, doncs, tot el tema de la negociació col·lectiva, també és important dir-ho, situa el marc estatal, és a dir, una estatalització de la negociació col·lectiva per sobre dels convenis territorials o autonòmics. En aquest sentit, podríem dir que quan una lluita de treballadors i treballadores aconsegueix millores en el conveni, ja sigui en el seu sector o en la seva comunitat autònoma, si no es modifiquen la negociació col·lectiva estatal, el conveni estatal, continuen subordinats a aquell conveni. Per tant, els empresaris queden coberts sota aquest conveni i suposo que Comissions Obreres i UGT, amb aquesta posició egoista de que són els que estan millor posicionats per negociar estatalment, doncs han acabat també donant suport, però això perjudica enormement el conjunt dels treballadors i treballadores i a les seves lluites, perquè, clar, ens vincula i ens condiciona directament a l'estat espanyol. Doncs aquestes són algunes de les queixes que tenen des de la Intersindical Alternativa de Catalunya davant d'aquesta reforma laboral que avui quedarà aprovada al Congrés dels Diputats. Gràcies, David Caño, portaveu de la Intersindical. Bon dia. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Mariana Romero, per la connexió. Fins ara. Fins ara.